Durant 15 anys vas ser ciclista professional, ara tens l'empresa de representació de corredors, que el teu fill també és corredor júnior. Quina diferència has notat entre aquella època i ara pels ciclistes catalans a l'hora de buscar una sortida professional? És totalment diferent. A la meva època, quan jo vaig debutar al món del professionalisme, tan sols a Espanya ja teníem 11 equips professionals. Ara mateix tenim un que és a categoria World Tour, que està per sobre de la resta, que és Movistar Team. Després tenim continentals professionals com el Burgos BH o el Caja Rural, i després tenim algun continental com seria el cas, i l'Euskadi Mories, també continental professional, i tindríem un altre com és l'Euskadi, la fundació, que és categoria continental. Clar, limites ja que a l'equip basc ja no poden anar corredors que no siguin del País Basc o navarresos, i també a part que no hagin complert amb un mínim de 3 anys de corredors que han disputat el calendari del País Basc del trofeu Lendakari i Euskaldun. Et deixa pràcticament amb 4 equips, doncs imagina't, si et parlo que quan jo vaig passar professional eren 11, possiblement si féssim la mitjana aritmètica seria 3 vegades més difícil que llavors. O sigui que ho tenen bastant més difícil, però no per això és impossible ni molt menys. Per tant, ara un corredor català júnior, sub-23, que vol fer el salt professional, es troba amb moltes dificultats, de fer aquest salt? A veure, sempre ha sigut un salt que és una mica traumàtic, és difícil, perquè al cap i a la fi t'habitues a córrer amb categories inferiors, cadets, júniors, amb corredors que són o de la teva edat o un any menys. Aquí passa, quan passes a la categoria sub-23, doncs hi ha corredors que tenen 5 anys més que tu, que ja coneixen les millors curses a territori espanyol, que ja tenen una capacitat física per aguantar uns volums d'entrenament i competicions molt més alts que els teus, llavors es torna una miqueta més complicat. Però al cap i a la fi és com sempre, és assolir resultats, tindre una progressió, i no s'ha de ser un guanyador impressionant de moltíssimes curses. Tenim el cas, per exemple, de l'Antonio Pedrero. L'Antonio Pedrero és corredor del Movistar Team i no ha sigut mai un corredor que hagi guanyat 10 curses a l'any, ni molt menys. El que passa que sí que tenia un nivell altíssim per treballar a l'alta muntanya per grans líders, com té en aquest cas el seu equip. Llavors cadascú ha de buscar les seves característiques i veure sobretot per on estic enfocat i per on te puc anar. Difícil ho és, impossible no, ni molt menys. I aquesta situació de dificultat i que costa arribar a l'elit, amb un equip català solucionaríem quin grau aquest fent milloraria? Un equip català professional, semiprofessional? Ho solucionaríem parcialment, perquè tampoc està clar que un equip català, entenc que tu dius per arrencar amb la categoria continental, que és la d'arrencar del món del professionalisme, entre cometes per dir-li, solucionaria que molts corredors tindrien cabuda que d'altra manera no. Però després un equip també necessita resultats, i per necessitar resultats necessites els corredors contrastats, i estem parlant ja de corredors que ara mateix estan a la categoria World Tour i que seria molt difícil, per no dir impossible, que deixin un equip World Tour per córrer un equip català, i estem parlant de corredors com Marc Soler, com David de la Cruz, com Edu Prades, com Antonio Pedrero. Llavors és molt difícil. Amb els joves els dones l'oportunitat, però no pots sobreviure d'oportunitats. Un equip necessita també resultats per tindre un al·licient per continuar, sobretot a nivell publicitari. Per tant, una de les dificultats seria, suposo, a nivell econòmic per aquest projecte que en diverses ocasions s'ha tirat endavant? Per suposat, és que jo crec que si arriba a sortir algun projecte d'aquest tipus no es tindria que tancar sol a corredors de Catalunya, ni molt menys. Tindria que estar obert, que la gran majoria sí que fossin corredors catalans, però que tinguessin cabuda altres corredors, perquè al final, si nosaltres no tenim un velocista pur, avui en dia moltíssimes curses arriben a l'esprint. Tenim que tindre algú que ens lluiti per la victòria o per almenys que doni presència a l'equip, amb aquest tipus de curses d'arribades, o el mateix passaria amb les curses d'un dia. Llavors jo crec que seria compensar-ho perquè trobem l'equilibri entre l'oportunitat que puguem donar als joves ciclistes catalans i els resultats que poguéssim oferir amb un altre tipus de corredors. I per la creació d'aquest equip seria necessària la involucració d'organismes públics, d'administracions públics? S'ha de fer més a nivell privat? Aquí ja toquem una miqueta de terreny que fins ara el ciclisme professional ha estat una miqueta acomodat, entre cometes, a les institucions públiques. No fa tants anys a Espanya teníem el Xacobeo Galícia,
Comunitat Valenciana, Kelme, Extremadura, Espiu. Tots els equips, pràcticament, que havia professionals, depenien d'una comunitat autònoma, no? De diner públic. Llavors, eren uns altres temps on possiblement sí que aquests recursos existien, però avui en dia aquest tipus de recursos que cada vegada són inferiors, no? El que diuen des dels organismes públics és que l'esport professional s'ha d'autofinanciar, no? I que l'organisme públic està per ajudar les categories de base, no? I gran part de raó tenen. Llavors jo crec que seria trobar un gran patrocinador de país, català en aquest cas, i la resta si fes una miqueta de falta de recolzament, llavors que intervinguessin les institucions, però està clar que hem d'anar a parar al patrocini privat. Tot això és un tema que en diverses ocasions s'ha parlat amb les institucions, hi ha hagut reunions per intentar tirar endavant projectes. Com està aquesta situació? Hi ha la possibilitat de que a curt, mig termini neixi un equip? És difícil. Jo crec que més d'un ho hem intentat i hem tingut inclús jo mateix, juntament amb el Joaquim, amb el Purito Rodríguez, hem intentat donar passos, hem presentat dossiers i hem visitat el que pensem que ens podien ajudar en aquest sentit, no? De moment està tot paralitzat per la part que a mi em toca i que conec, i desconec si en aquests moments hi ha altres persones que estiguin movent el tema, no? Falta realment, seria molt bonic. Ara mateix tenim joves que han passat a la categoria sub-23, que alguns estan corrent encara en equips catalans. L'equip referent català sub-23 és el Compact de Tarragona, de tota la vida. Ja va ser el meu equip quan jo vaig passar a la categoria, que llavors era amateur, no sub-23. Però altres nanos tenen que marxar fora, equips sobretot amb una tradició importantíssima de passar corredors a professionals, com en aquest cas pot ser l'Izarte, Caja Rural. O sigui, el que estan buscant els nanos una mica, els joves catalans, és una mica entrar amb els filials o la Fundació Contador, amb els filials d'equips que tenen ja equips a dalt professionals, no? L'Izarte, doncs, és el que es nodreix a Movistar Team, Caja Rural té l'equip sub-23 quan té equip professional a dalt. Ja no tens que ser dels 2-3 millors d'Espanya, tens que ser dels 2-3 millors del teu equip perquè et passi, no? I això facilita una miqueta la tasca, no? I el mateix passaria amb la Fundació d'Alberto Contador. Llavors, el que tindríem que intentar és trobar un format semblant en aquest, no? Però clar, estem parlant de que són coses que costen i no és fàcil. Avui precisament, no sé si estàs al cas, s'ha presentat l'equip Antiga Casa de Bell Solà a Girona, s'ha presentat a l'inici de la volta, que és de moment júnior, però m'ha semblat llegir que tenen la perspectiva de d'aquí 4 a 5 anys està corrent curses de primer nivell. Conèixer el cas és una possibilitat real? Jo també ho he sentit. Jo el projecte el que més conec és precisament la persona més capacitada, que és el seu director esportiu, el Pius Dòriga, i és una persona que respecto moltíssim, crec que treballa molt bé amb els nanos, amb la base, l'equip l'ha fet ell, però d'aquí a que estem parlant en aquests nivells que han dit una miqueta des de més a dalt, d'on possiblement arribi el Pius, doncs jo no ho veig tan clar, no? Ojalà que sigui així, però clar, el camí el que hem d'intentar és que quan es donin passes fermes, no fem volar coloms des del primer dia, perquè no oblidem que és un equip de júnior, estan en plena formació i això va a partir de més llarg, no? O sigui, el lògic seria tindre equip de júnior, després un equip sub-23, sots 23 referent i després ja pensar en ser professionals el dia de demà, no? Però no pensar ni dir-li als nanos tampoc que d'aquí passarem a professional, això és bastant més complicat. Per tant, entenc que si un dia arriba aquest equip, és un equip que ha d'haver crescut des de baix, amb un projecte ferm, primer probablement estar en categoria continental i després ja més endavant pensar en propers passos. Jo inclús afegiria que abans que continental jo crec que has de passar a pensar en tindre un equip sub-23, no? El problema moltes vegades és que els nanos quan corren de júniors a Catalunya, alguns deixen de córrer en bici perquè no es veuen capaços d'anar a equips de molta entitat fora i els equips que tenim a casa, doncs clar, no poden agafar tothom tampoc. Tens un nombre reduït de 12, 14, 16 corredors a cada equip i tots els nanos que estan corrent no tenen sortida, no? Llavors, si tu entres en un projecte que evidentment entra des de júniors, com és en aquest cas, aquest equip que parlem en qüestió, dones el pas a sub-23, els que vagin molt bé en aquesta categoria sí que tindrien amb un possible equip professional el dia de demà aquesta oportunitat, no? Però seria seguir el camí, diguéssim, lògic, no passar un equip que, mira, fem júniors i professionals, això no té gaire sentit. Has comentat l'exemple de Fundació Euskadi Mullas, ara mateix, abans Euskaltel.
El ciclisme català es pot intentar emmaillar amb el ciclisme basc per buscar un referent? Nosaltres estem molt lluny. El ciclisme basc de tota la vida ha sigut l'aficionat al País Basc, empresaris del País Basc són molt més de recolzar lo seu, lo de casa seva, i sempre han fet uns esforços brutals. Recordem que van tindre un equip a la categoria World Tour, Euskaltel Euskadi, que han sigut sempre presents a les millors curses del món, no? Que han tingut un campió olímpic com Samuel Sánchez, però que han fet places de podi, top 10 al Tour de França, Vuelta a Espanya, o sigui, les millors curses en victòries, Volta i Giro i Tour, o sigui, han sigut un referent, han creat un sentiment a la gent del país increïble. Llavors ho senten, un equip de ciclisme ho senten com part seva, no? I llavors jo crec que en aquest sentit sí que estem bastant lluny d'ells. I creus que què veu més? Tenir un equip fomenta l'afició i l'aparició de corredors o al revés? Com que hi ha molta afició va néixer l'equip? En aquest cas jo crec que és el contrari, no? L'afició del País Basc sempre ha sigut modèlica, ha sigut un exemple en el món del ciclisme, perquè en una cursa de professionals i conèixer els noms que veiem tothom per la televisió és bastant més fàcil, no? Ja els coneixem, però és que l'aficionat de veritat del ciclisme al País Basc coneix fins als nanos, els júniors, els sub-23, i quan els animen a un port de muntanya els animen pel seu nom, no? Llavors, doncs, clar, això dona una idea del nivell culturalment parlant ciclista que té l'aficionat del País Basc, no? Llavors, això sí que va crear una demanda social de dir, ostres, tenim possiblement la que per mi sigui la millor afició del món, que per mi ho és, i tenim que lluitar tots per tirar aquest projecte d'un equip basc, un equip de casa nostra, endavant, no? Llavors va començar més amb una humilitat força marcada i a poc van anar obrint portes, van anar donant espai a corredors que prometien moltíssim i avui en dia segueixen sent autèntics referents al ciclisme mundial. T'estic parlant d'un Mikel Landa, d'un Mikel Nieve, dels germans Izaguirre, o sigui, els bons d'avui en dia ja corrien a l'equip Euskaltel Euskadi, no? O sigui, ens podem fer una idea del que han arribat a tindre. I altres exemples, com per exemple el Burgos BH, que ara mateix és un equip de segona categoria, també representa en aquest cas una ciutat, serien exemples més viables per mirar el model, intentar prendre un referent? Sí, està clar, el que passa que són possiblement ciutats que no tinguin tantíssims esports de primer nivell. Si ens fixem a Catalunya, a l'esport català, qualsevol dels nostres esports té un nivell estratosfèric, no? Tots estan a dalt de tot, o sigui, en handball, en bàsquet, en pilots de motos, és que en qualsevol esport. Llavors, clar, costa molt perquè si tothom va demanar al mateix lloc, ens diuen, escolta'm, els recursos són limitats i aquí per tothom no n'hi ha, no? Llavors, una ciutat que tingui una, dues, tres coses que siguin una mica referents, és molt més fàcil que puguis assolir un bon patrocini per 2 o 3 que no quan n'hi ha 30, no? O sigui, llavors, això crec que és una de les coses que complica més. D'acord, doncs això és tot. Moltes gràcies. Perfecte.